Oh! Miau! Guarres. Programa en parlem de sexualitat. Sense pèls. A la llengua. Guarres! Bona tarda. O matí, no sé quan esteu veient això. L'altre dia vaig tenir un rendezvous amb en Víctor. Tot Catalunya sap que és el meu amant a aquest punt, ja no és cap secret, ja no som de nínxol, no? Però el que va passar em va deixar una mica amb la pell gelada. Estàvem mantenint relacions quan jo a vegades faig exercicis de confiança amb en Víctor i li agafo el mòbil, sé la contrasenya i no hi passa res, d'acord? No passa res. Jo li vaig agafar el mòbil i vaig veure la galeria de fotos, uns vídeos d'ell com fent cares estranyes, com fent unes cares que em van sobtar molt. I jo, per què estàs fent? Els vídeos eren masturbatoris, això que quedi ben clar. I vaig dir, Víctor, punt número 1, falto jo. Punt número 2, per què et masturbes fent aquestes cares rares? I em va explicar, no, Gina, és que estic fent gunning. I jo, què? Jo pensava que eren els Looney Tunes o alguna cosa així, perquè dic, Looney, no? Una Lumi, vull dir, no sabia de què m'estava parlant. I m'ho va explicar, em va dir que no, que és que hi ha una corrent d'aquestes, normalment són homes, no? Que agafen i es masturben durant hores i hores i hores. Sí. Veiem pornografia i vinga pornografia, fins que se'ls va la olla i no sé. I jo li vaig dir, perdona, ara ho fas davant meu i jo et gravaré. El vaig gravar i mentrestant amb una llibreta anava apuntant tot el que feia per poder fer aquest capítol i parlar de gunning en propietat. Ja hi som a l'apartat de consultori. Hola. Cucu, per si no ha quedat clar, mira, llegeix, Luz, el que és el gunning. Perquè si no us en refieu de mi, que ho puc arribar a entendre, després de la difamació cultural i cognitiva que he viscut últimament. Terme d'argot d'internet que descriu un estat de excitació sexual prolongada i obsessiva, sovint associada al consum continuat de contingut pornogràfic fins a una mena de trànsit mental. Vale. Llavors, què en M'ha quedat pensem clar. d'això? A mi, i em callo ja com una... Anava a dir com una puta. No toca dir això, no? Con la puta menos tu No, que això les putes ens caben molt bé. Em callo Se com tiene una que callar, persona tiene que que s'hauria de callar després de dir que a mi el que em vas rarifar és que el gunning només el facin homes. No he vist ni un vídeo d'una dona fent gunning. No fan les dones? No. Sembla que no ho fan. I tenim alguna pregunta que diu que tracta aquesta qüestió, així que entrarem més en detall més endavant. Pues sí. Em causa una certa curiositat aquesta qüestió. Com a dona, penso que estaria bé experimentar si realment és una cosa exclusiva del gènere masculí o si podem dir que també les dones poden fer aquesta pràctica, que per cert li hauríem de trobar un nom propi de la llengua catalana, perquè això de fer servir mots anglesos s'ha d'acabar. Com podria ser a Muts. gongs. Li podem dir una mena de masturbació compulsiva o també Pero un li nombre podem más dir... cortito para que tenga más gancho. És que I que aquest pueda nom no poner té hashtag. ganxo, Consol. No té ganxo. Mira, llenço cap als espectadors, que segur que tenim companys filòlegs que ens escolten. Si us plau, feu propostes. Mira, qui faci la millor proposta em podrà fer un petó als llavis. Que vulguin, Com llavis de dalt o de baix. prometes? Com que és el que promets? Per què no puc? No, després tu que... Jo no sé si saps com és el gènere filòleg, però... A què et refereixes? Eso me No degradaré la meva professió. D'acord. Millor degradem les dones, no? Perdó, és broma, és perquè ens ho dieu i no ho fem. No degradamos las mujeres, queremos Degradem les repetirlo, lo dones. queremos repetir para los comentarios. Degradem els homes que fan gunning perquè són masclistes. Exacto. I tu, què deies? Que t'agradaria experimentar-ho? Pues dale. A mi personalment...
pels espectadors la Consol s'ha introduït el meu lip liner pel seu liner i res, està fent gunning, això sembla. Crec que encara no he arribat a l'estat de gunning. Crec que et falta el porno, no? Claro, te lo tienes que poner en la pantalla. mamá. Mira, para eso tienes de utilidad. Mira, avui treu-te l'escaleta d'allà i busca el cas de busca. Del porno que no... Ara la Luz ens dirà què opina del porno i jo diré una cosa, a mi no m'agrada fer gunning perquè m'agrada estar en control del meu cos. Això de transitar mentalment, no, perquè potser em tiro per la finestra. Eso tú seguro que te tiras. Yo la verdad es que justamente eso sí que me gusta más, ¿no? Lo de estar tan sexual que tiene delirio mental, eso me parece curioso. Pero lo que no me parece tan divertido es que tenga que usar la pantalla, ¿no? Porque al final yo pienso que no sé, yo pienso en mi nena, ¿no? Y se le acaba el trabajo también con esas cosas de la tecnología. Y hay una cosa como muy separatoria de las personas y la pantalla, ¿no? Y yo ¿por qué no puedo estar haciendo gunning con a personas delante? Ja, alors al final el gunning és com fer una marató de sèrie, no? De Lindsay Lohan, de Stranger Things, Claro. de Downton Abbey m'agrada molt. Llavors, bueno, el problema és que fan en pornografia amb la qual es desperten certs aspectes. Llavors, ara tampoc debatrem separar la pornografia, però ens centrarem en aquesta actitud que està experimentant la Consol. Però bueno, és veritat que el gunning és una addicció i sí que l'únic bo que té és que manté moltes persones. Perdoneu si aneu escoltant gemecs de la Consol. El gunning manté moltes persones. Oh my god! Perdoneu. Sí, n'est pas possible. He llançat el quadre que ens han fet uns fans per allà. El gunning permet... No lo lance ahora. No, el deixo a terra. Només vull dir que el gunning permet que molts homes de merda estiguin tancats a la seva cova fent el tonto i no molestant pels carrers. És l'única cosa bona que té. Bueno, Está poniendo la oreja, ¿eh? i això és la primera pregunta, Luz Feliz. Pues ven. A ver. Quina és la vostra durada preferida, Perfecte. perfecta, per a una sessió de gunning? A ver, yo la verdad es que gunning no he hecho mucho, yo soy más de los gunning, pero yo creo que, no sé, Bueno, potser és com quan... 3 horitas, ¿no? O si no, com quan te'n vas de vacances, t'estàs unes setmanetes allà fent gunning. 2 setmanes. A veure, que jo no ho faria i, repeteixo, em sembla masclista. Però si fos una dona i la pornografia que veiés fos ètica, jo em podria passar unes setmanetes si no tingués res a fer. Ara no, perquè tenim el podcast. Totalment. Víctor, quanta estona fa? Pues no m'ho va comentar, però he dit que era he dit que era un vídeo, però es podria considerar un llargmetratge? Perquè durava 66 minuts. Bueno, está bien. Bueno, una horeta de gunning, no sé. Bueno, eso está bien. La següent pregunta és: es pot ser gunner i bona persona? No del todo, ¿no? Pues bueno, depèn de quin... Sap el dir que m'hauria d'aturar? Continua. Perquè creiem que tu ets una bona... Està començant a entrar en l'estat. Nosaltres creiem que tu ets una bona persona i si fas gunning i t'agrada, doncs voldrà dir que aquesta pregunta és errònia. La següent pregunta és: consideraríeu positiu que algú gunesi amb una foto teva a l'aigua o marba? Sí. O al agua y morbo, las dos cosas. Home, a mi personalment em sembla una fantasia eròtica. Pues sí. Vull dir, bueno, no sé, al final és sexualitzant, sí, però vol dir que aquella persona també, no sé... Yo ya sé que para mí, en plan, no sé, yo el delirio mental a mí me hace sentirme como poderosa. Me hace sentirme poderosa que alguien esté drogándose con mi foto, ¿sabes? Al final, a veces yo, pues, en lugar de meterte una raya de coca, si te quieres hacer una paja con mi foto, pues yo me voy a... La Consol sembla que tingui un ictus. Ara mateix a la Consol li està donant un ictus. La Consolador està amb la baba que li cau. La Consol està fent el tonto. A veure, si això és fer gunning, a mi no m'enxampareu fent gunning, eh? Eso es... Dignitat per davant de Parece que le tot. esté dando un mal trip y esto de LSD parecen, ¿eh? Esto de esquizofrenia en... Ai. A veure, que no dic que el gunning sigui denigrant, eh? Però... Home, és molt... No sé, és com... Al final és infantilitzar-se, no? És una cosa estranya, no opines? Bueno, la següent Me está pregunta... dando un cosilla, pero aquí no juzgamos a nadie. No. És bastant agradable.
És agradable. La següent pregunta és, quina és la diferència entre gunning, que se li para la pantalla, entre gunning i edging? Edging és quan estàs... és el que us hem fet ara, no? Abans de posar-vos la temporada. Quan estàs molt temps esperant una cosa, no és com si et faig això. Mira, no, perdó, és que no sé com ben bé posar un exemple, però si jo ara a la luz li toco una teta una miqueta, y le trec la mà, no, ahora tens ganas de més. Això és edging. Esto es como dejar ahí la persona, lo que se dice también ese término, el microondas, ¿no? El que calienta la comida y luego se la come. Digues això més fort. El microondas, el concepto de microondas, calienta la comida y luego no se la come. Això és l'edging. El tema és que luego al final sí que se comen la comida. Però juguen amb això, no? D'estar-te una estoneta com allà. Ai. Uf, claro, no. Es como el teasing. Eso es teasing. Exacte, edging, teasing. Bueno. En canvi, el gunning és una altra història. És estar-te allà com una puta cabra. Mireu a la consola ara mateix. Aquesta no està ni fent edging ni odging. Està, no sé, fent gunning. Està fent gunning ara mateix? Perdoneu. Bueno, bé. La següent pregunta, quina és, Luz? Pots fer aquesta, si vols. Vinga. Vull un nòvio, goner, perquè sigui guarro al llit, però me fa manieta que algú que miri tant porno. Què faig? Fes gunning amb ell. Què has dit, Consol? Fes gunning amb ell. Bueno, tip de la Consol, fes gunning amb aquesta persona. Bueno, a ver, yo creo que si tu novio es adicto al porno, eso me parece muy mal. ¿Por qué? Terapia es importante para esta cosa. Porque yo creo que es un cáncer de la sociedad, esto de las adicciones al porno y a los gunning. Bueno, però tu tens una addicció al menjar i ningú diu res. Y tú tienes una adicción a los laxantes, no sé qué decirte. M'ha semblat una mica O sea, tú me desafortunat el comentari. Tú me puedes decir que yo tengo una adicción a la comida cuando yo en verdad simplemente soy una disfrutona y me lo paso bien y soy una persona normal que come y le gusta comer, cuando tú eres una puta desnutrida, hija. Es verdad. Per les persones que fan gunning també, mira la Consol, s'ho està passant teta ara mateix. Igual que tu te passes teta menjant. I estàs dient que és una addicta. Jo només estava plantejant... Pero es que estaba hablando del novio de esta persona y estaba hablando de las adicciones al porno. Esto es diferente. Consol lo está haciendo un día. Es como si tú te pones fentanilo un día, pues te lo pones un día. Pero si haces cada día fentanilo, pues eres fenta. Dóna'm algo més gran. Dóna'm algo més gran. La Consol vol que li donin alguna més gran. A veure, mira, si li podem donar això. Bueno, estamos dentro. Hi ha hagut un petit tall. La cru, el nostre equip ha augmentat, però els tècnics no, vull dir, al final nosaltres som iaiais en la nostra ciència, iaiai, i l'hem liada, i ens sap greu. No pasa nada, de los errores se aprende y nosotros tenemos muchos errores y mucho aprendizaje también. Total, és el que ens va dir la Narca l'altre dia. Però bueno, esa mujer estaba mal. vaya una. Nos dejó una pets en el estudio. Sí, però bueno, que potser repetim preguntes, perquè no sabem on ens hem quedat. No sabemos bueno, si era ahora, aquí, hemos grabado más de la cuenta y una parte que se ha quedado en la matriz. Llavors hi ha una pregunta, ara no sé on està. Sí, els gunners amb estrabisme que fiquen la mirada cap endavant quan estan tenint sexe, doncs pobres que vagin un oculista, no? A veure la... La Consol també passa... La Consol també és estrabista. Mira el dit. Rac. És com un gos. La marca que la va fer. Després també hi ha una pregunta que és: s'acaba la bateria del mòbil, mid-gun. Tips per gestionar la situació? Aquesta pregunta li hem preguntat endavant i hem fet això. Està com tenint curtcircuit. Té. Que algú li... Los cascos. Bueno, pel que ha de sentir, en fi, la pobra... Es inútil del todo, Hi ha alguna cosa... D'acord. Lo de que si gunning és gonorrea, crec que sí que hem contestat abans. Eso sí. No és gonorrea. I res. Ara anirem a la secció de bogeria. Bueno, Consol? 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 Estàs amb mi o no estàs? És que
Si m'escoltes, et volem treure del Gunning a la secció de bogeria. No. No? Con So tenemos que hacerlo. Anem a la secció de bogeria. La traurem. La sacarem. D'acord, hem tornat i hem de treure la consol del Gunning. Está empezando a ser un poco estresante, la verdad, que estamos empezando a tener conferencias, correspondencia. No volem que prengui mal. Mira, he portat una foto de la Carme Forcadell, sempre la porta a la consol, l'he agafat de la bossa. Vamos a intentar, ven. Carme, res en contra teu, però és Eres la mejor, consol Carme. t'estima molt. Llavors, Hablo muy bien de ti. és necessari fer això per cridar-li l'atenció. Consol! Torna! Con So, con So, con So. Cago en la puta! Tu també! Esta comida podrida de la semana. A ver. Esto es lo que sobró de Navidad. A ver. Ah, quin fàstic! Torna, puta, torna. Ei, mira. No ha funcionat. Ha estado a punto, Bueno, cerca no volia haver de recórrer això. No volia haver de recórrer això, però en la meva bossa de maquillatge sempre porto... Merda, això és la Carme Forcadell. Sempre porto una ouija. D'acord? És una ouija. Ens direu que som satàniques, però mira, jo ja aquestes alçades ja ho potencio, m'és igual, ja, que em direu. Llavors, Consol, dona'm els dits. Belcebú, ¿dónde estás tú? Sácala de aquí. Belcebú. Ha fet malbé la ouija. I això vol dir una cosa dolenta. Tiene que romperla. También, ¿no? Bueno, no, jo no toco una ouija, que encara em vindrà més l'esperit. Si la Què més droga podem no fer? és peor. Consol. El Puigdemont torna. Ai, Consol. Consol, torna. Consol, com et dius? Consol? Tens una filla ara mateix? Home, Luz, no riguis. No sé què em diu la Consol. Em sap molt greu el que he fet, pobreta. Tot bé? Has tornat, Consol? Sí. D'acord. Doncs, a veure, ha estat una secció de bogeria molt frenètica, que ens ha permès veure no fins a quins extrems per portar-te al Gunning. No? Com has viscut, Hem Consol? experimentat amb aquest fenomen de masturbació i ha estat molt interessant des del punt de vista de la dona, de com realment pots arribar en un estat elevat d'èxtasi i prolongar-ho, que és el que m'interessa a mi, perquè de vegades va i bé, però en aquest cas és molt més durador. Home, a nosaltres ens interessa això pel nostre podcast, vull dir, ens agrada que estem prolongant el podcast, una miqueta de Gunning. Què passa? ¿Hay algún problema? Nada, que tiene la peluca puesta muy bien, cosa. Está muy guapa. De què parles? Pensava que estaven fent orelles sordes ara mateix. Saps què vull dir? Pots explicar el que passa una mica? No sé què ha passat. No ha passat res? No, pasa prefieren no nada. hablar del tema. No ha passat res. Es que se te Vine ve. cap aquí, Consol, no t'amaguis. Ens diu la nostra tècnica lesbiana que estigués cap No allà. aparec a la càmera. Que no apareix a la càmera. Bueno, el Gunning, no? Quina qüestió més complexa. Sembla que potser hem de tallar el capítol, no? Hem de posar una musiqueta i hem d'anar... Aquest cap de setmana hem de reflexionar. La imagen habla más que 1000 palabras.
pues potser sí. Així que si el nostre tècnic ens pot tirar la cançoneta que vulgui...